Hola a tothom, sóc Víctor Sabater, professor de la Universitat de València i en aquest vídeo us parlarem de l'epigrafia i més concretament de l'epigrafia ibèrica. Què és l'epigrafia? Els diccionaris donen moltes definicions d'aquesta ciència, però bàsicament tots coincideixen en aquesta frase, que és la ciència que estudia les inscripcions sobre pedra o altres suports perdurables. Per tant, inscripcions sobre pedra, inscripcions com ara aquestes tres que tenen en pantalla d'època romana, una inscripció votiva al déu Mercuri, una inscripció en honor d'un emperador o una inscripció funerària, és a dir, un epitafi. Aquests són els tipus més habituals quan pensem en epigrafia, però la definició té una segona part d'altres suports perdurables i és aquí quan entra tota la miríade de suports que podem trobar en epigrafia, com poden ser inscripcions sobre metall, inscripcions sobre ceràmica, inscripcions a vegades pintades a les parets, en aquest cas a les parets de Pompeia, que és on més se conserven aquests materials, o, per exemple, inscripcions sobre paviments, en aquest cas un paviment de mosaic. Més concretament, perquè aquest era l'objecte del vídeo, què és l'epigrafia ibèrica? La mateixa definició que hem fet abans ens és ara útil també, és la ciència que estudia les inscripcions sobre pedra, i aquí és quan afegim en llengua ibèrica. La llengua ibèrica és la llengua que parlaven els pobles ibers, que són tot aquest conjunt de poblacions que habitaven principalment la costa mediterrània de la península ibèrica abans de l'arribada dels romans. Posteriorment van ser assimilats durant el procés de romanització i la seva llengua va acabar desapareixent. La llengua ibèrica només és una més de les que trobem a la península ibèrica en aquest moment tan antic i totes l'estudi de les inscripcions en totes aquestes llengües conformaria la ciència o la disciplina que anomenem epigrafia palohispànica. Si a més de les inscripcions estudiem la cultura i el llegat d'aquests pobles, parlem ja de la ciència que és la paleohispanística, que englobaria tot aquest conjunt de camps d'estudi. Les inscripcions en llengua ibèrica se distribueixen al llarg de tota aquesta costa mediterrània de la península ibèrica que hem comentat, des del riu Erau al sud de França, a Occitània, fins la conca, aproximadament, el límit sud és més imprecís, la conca del riu Segura a les províncies de Múrcia i Alacant. Aquestes inscripcions en llengua ibèrica estan inscrites en tres sistemes d'escriptura, que són, d'una banda, la que anomenem l'escriptura ibèrica nord-oriental, en segon lloc, la que anomenem l'escriptura ibèrica sud-oriental i, en tercer lloc, l'alfabet greco-ibèric. A banda d'aquests tres sistemes d'escriptura, hi ha alguna altra inscripció en alfabet llatí i grec, però són molt minoritàries. L'escriptura ibèrica nord-oriental forma part d'un gran conjunt que és el que anomenem les escriptures paleohispàniques septentrionals o del nord, mentre que l'escriptura ibèrica sud-oriental forma part de la família que anomenem les escriptures paleohispàniques meridionals. Aquestes dues grans famílies tenen dos punts en comú. El primer és que provenen en darrer terme de l'alfabet fenici. I la segona gran característica d'aquestes escriptures paleohispàniques és el fet que es tracta de semisil·labaris. Què és un semisil·labari? Un semisil·labari és un sistema d'escriptura que combina signes alfabètics, en aquest cas per a les vocals i les consonants contínues, que són aquestes que teniu en pantalla, i signes sil·làbics per als grups de consonant oclusiva, labial, dental i velar més vocal. Tota aquesta descripció, que és prou tècnica, la podem veure exemplificada en aquests dos quadres. El de dalt, que representa el signari ibèric nord-oriental, i el de baix, que representa el signari ibèric sud-oriental. Podeu veure que, en el cas de les vocals i les consonants contínues que hem vist, s'utilitza un signe que correspon a un fonema, mentre que per als conjunts d'oclusiva velar, cagà, labial, va i dental, tada, un únic signe correspon a dos fonemes, l'oclusiva i la vocal. Finalment, havíem vist que hi havia un tercer sistema d'escriptura, que era l'alfabet greco-ibèric, que simplement és una adaptació de l'alfabet que utilitzava concretament el poble dels Jonis, que és un dels pobles grecs. Pel que fa a la tipologia de les inscripcions ibèriques, tal com hem vist al principi amb les inscripcions romanes, que presenten una gran diversitat, també aquí trobem una gran diversitat. L'epigrafia, ja hem dit que en primer lloc o de manera més tradicional s'ocupava les inscripcions sobre pedra i en el cas dels pobles ibers doncs, també en tenim molts exemples, com és el cas d'aquestes esteles funeràries que contenen els epitafis dels difunts o d'altres suports sobre pedra, com és el cas de plaques a l'esquerra, pedestals per a estàtues probablement votives a la dreta,
També inscripcions sobre pedra, però diguem-ne no mòbils, com aquesta inscripció rupestre de la Cerdanya, on hi ha un conjunt molt important, escrites directament sobre la roca, però també hem de considerar tot el conjunt de suports perdurables que també és objecte d'estudi de l'epigrafia, com és el cas dels metalls. Un dels conjunts més destacats de l'epigrafia ibèrica són les làmines de plom, com aquesta de la Serreta del Coll o aquesta altra de l'Òpidum d'Auxerona. També trobem ceràmiques, tal com hem vist per a l'epigrafia romana, sobre les tres tècniques principals en què es pot inscriure un objecte ceràmic: l'esgrafiat, en què retirem una part del suport de la ceràmica, l'estampilla, que s'ha de practicar amb la ceràmica encara tova, o les inscripcions pintades, de les quals hi ha un conjunt molt important al Tossal de Sant Miquel de Llíria. La llengua ibèrica és encara un dels grans misteris que envolta la península ibèrica abans de l'arribada dels romans. És una llengua indesxifrada, no indoeuropea i, per tant, no connectada amb les principals llengües que parlem avui en dia, i els seus pocs parents coneguts, sobretot la llengua bosco-aquitana, parlada en època antiga, o el basc modern, estan massa lluny o encara no s'ha arribat a trobar el mecanisme, el mètode, per tal de poder ajudar en el desxiframent de la llengua. L'únic element que coneixem amb prou fonament de la llengua ibèrica és l'onomàstica, el sistema de noms propis que utilitzaven els ibers. Gràcies a un document en llatí, concretament, que és el que teniu en pantalla, el bronze d'Àscoli, que consisteix en la concessió de la ciutadania a una sèrie de genets que van participar en la presa de la ciutat italiana d'Àscoli, en llatí Àsculum, i que, com que provenen de la vall mitjana de l'Ebre, molts d'ells presenten onomàstica, noms personals ibèrics. Gràcies a l'estudi i la comparació d'aquests noms personals, hem pogut arribar a una sèrie de conclusions, la principal de les quals és que els ibèrics utilitzaven noms compostos, és a dir, noms formats per dos elements que es combinen entre si de manera pràcticament infinita per formar nous noms personals. Moltes gràcies per l'atenció. Espero que aquest vídeo us hagi ajudat a conèixer una mica millor el món de l'epigrafia ibèrica i que us hagi fet entrar ganes de veure els següents. Moltes gràcies.